Doncs, atenció, els pròxims minuts, perquè tindreu màgia per un tubo. Amb el mag Lluc. Un aplaudiment. Bona nit a tothom, què tal? Bé, a veure, no sé què ha passat, no us ho tindré en compte, però sabeu què passa? Que jo sempre que surto a actuar, normalment la gent aplaudeix molt més fort. Escolta. El cas és que és molt bona nit a tothom, soc el Mag Lluc i soc aquí per fer una petita intervenció de màgia. I el cas és que estem tan i tan contents d'estar aquí que abans de fer qualsevol cosa us haig de dir que us he portat un regal. Quins nervis, què serà? Mireu, el tenim aquí. De res, colla de desagraïts. Bueno, no. Jo ja ho entenc, no sabeu el que és. És una predicció. Sabeu què és una predicció? És que jo aquí dins he escrit una cosa que passarà al final d'aquesta petita intervenció que faré. Per tant, mira, ara vindré cap aquí a veure, mira. Com et dius tu? Sí, Pilar. Has vist, Pilar? Un minut que sóc a l'escenari i et toca pringar, Pilar. Tanta gent que hi ha, Pilar, i t'ha tocat a tu. Mira, escolta'm, Pilar, jo et deixaré aquest cofre, d'acord? Aquí. La teva feina, Pilar, és vigilar-lo. Vull que vegis que jo no el toco, que no hi poso res a dins. Pilar, pots disfrutar, també, del show? Vull dir que no cal que estiguis així mirant el cofre tota l'estona. El que sí que et demanaria, Pilar, és que mentre em miris a mi, amb l'altre ull... Pilar, has de fer com la Letícia Sabater. Fas així i ja està, Escolta'm, molt bé. Va, escolteu, i el cas és que estem molt contents d'estar aquí i jo pensava, per trencar una miqueta el gel entre nosaltres, ja que vosaltres i jo no ens coneixem, doncs fer un joc de mans que si us agrada i si us sembla bé, després us explicaré com es fa. Us sembla bé? Vale, necessito que participeu una miqueta, Vull dir que jo ja entenc que és molt tard a la nit, però és que així tot això guanya, Va, us haig de dir que com a mag que soc m'agraden molt quasi totes les cartes, però fixeu-vos que dic quasi perquè hi ha una carta que no m'agrada. I aquesta carta l'he portat avui aquí i així l'audiem entre tots, Vinga, va. És aquesta carta, el 2 de copes, i em direu, i què té aquesta carta que no tingui les altres? Doncs no ho sé, Pilar, hi ha anat al metge, El cas és que com que aquesta carta no m'agrada, avui us ensenyaré a com podeu fer desaparèixer una carta. Vosaltres podeu utilitzar la carta que vosaltres vulgueu. És molt fàcil, l'única cosa que necessiteu és això. És una safateta amb unes cortinetes. Anem bé de moment? Atenció, anem a complicar una miqueta. Heu d'agafar una fusteta, així, i la col·loqueu aquí sobre. Anem bé de moment? Sí? Atenció, anem a complicar una miqueta més. Heu d'agafar una altra fusteta, així, i la col·loqueu just davant. Costa una mica, però és qüestió de pràctica. Atenció, ara només heu d'agafar la carta, la que vosaltres vulgueu, és igual, i l'heu de col·locar entremig de les dues fustetes, així. I atenció, perquè ara només heu de dir les paraules màgiques, que són carta, carteta, desapareix de la safateta. Ja està, treus una fusta, ensenyes que la carta no hi és, treus l'altra fusta, ensenyes que la carta no hi és, i aquí la gent aplaudeix molt fort. I ja està. A veure, aplaudiments de misericòrdia tampoc calen, Vull dir que... Voleu saber on és la carta? Vinga, està aquí sota. No, el que més m'agrada, però, és veure les cares de la gent que diu i com ha anat a parar la carta aquí sota? No passa res, jo ho explico tot, Mireu, la bandejita tiene un agujero, I la carta entra i surt per aquí i aquí sota hi ha unes cintetes que... Bueno, ho torno a explicar perquè us veig molt peixos, de veritat, no. És que no m'agrada que la gent es perdi, Va, tornem-hi, va, atenció, va. S'agafa una fusteta, és igual, es col·loca aquí sobre. Atenció, compliquem una miqueta més, heu d'agafar una altra fusteta, així, i la col·loqueu just davant. Costa una mica, però és qüestió de pràctica. Atenció, ara només heu d'agafar la carta, la que vosaltres vulgueu, és igual, i l'heu de col·locar entremig de les dues fustetes. D'aquesta manera la carta se va per abajo. S'entén, oi que sí? Molt bé, va, i ara només heu de dir les paraules màgiques, que a veure, no serveix per res, però les heu de dir, Que són? Vinga, va, carta... No, gràcies, ja treballo jo.
M'agrada l'entusiasme, però... Carta, carteta, desapareix de la safateta. Ja està, treus una fusta, ensenyes que la carta no hi és, treus l'altra fusta, ensenyes que la carta no hi és. On és la carta? Com que no? Sí, està aquí sota. Que ho haig de tornar a explicar tot una altra vegada. Hosti, no. És que vaig parlar amb els organitzadors i em van dir que volem un mini-show de 25 minuts. I jo, doncs faré el de la carta i així anem passant el rato, saps? Vull dir... No. Un consell que us dono, ara que ve Nadal, mira, si el voleu fer a casa, si voleu fer aquest joc a la família, als amics, és molt important que un cop l'hagueu fet, marxeu de l'escenari o del lloc on estigueu actuant així. Mira, només ho has pillat tu, Més que res que si dieu, gràcies públic, adeu. Doncs clar, es veu la trampa i no queda tan bé. A veure, que si us passés això últim, que se us veu la trampa, tampoc passaria res, Perquè com que sou mags i magues, l'única cosa que hauríeu de fer és girar la safateta, bufar una miqueta, treure la tela i ensenyar que la carta realment ha desaparegut. Gràcies. Escolta, bueno, jo ja veig que us agrada que us expliqui intimitats meves, però jo penso, ja que estem així, a mi m'agradaria conèixer-vos una miqueta més a vosaltres. És per això que ara necessito un voluntari. Ai, quins nervis, Va, ara necessito una persona que sigui forta, Llavors, mira, com et dius tu? Marc, tu veus alguna persona que sigui forta? És broma, Marc. Marc, tu em vols ajudar? Sí? Vinga, vas per allà, que hi ha les escales i li fem un fort aplaudiment al Marc, sisplau. Què tal, Marc? Encantat de conèixer-te, escolta'm. Què hi fas aquí, Marc? He vingut aquí. Has vingut aquí? Mister Capitán Obvio, que sí, Marc? Molt bé, escolta'm. Bueno, escolta'm, doncs mira, jo m'he aixecat aquest matí i dic, ai, mira, vindrà el Marc, I és per això que t'he portat una cosa especialment per tu, Marc. Vull que ho tinguis en compte, Marc? Vinga, va. A veure si saps el que és això, Marc. Va. Què és això? Una baralla de cartes. Una baralla de cartes. Perfecte per tu, Marc. Quin entusiasme, el Marc, Escolta'm. Bueno, escolteu, és la baralla espanyola, és aquesta que té bastos, la coneixeu una miqueta? La del Remigio de tota la vida, Ja veig de quina quinta som, que sí, molt bé. Va, escolteu, abans de fer qualsevol cosa anem a remenar les cartes, perquè jo ja entenc que sou molt desconfiats i dieu, ai, els mags, que segur que us porteu les baralles preparades de casa. I sí, normalment sí. Però en aquest cas no. Llavors, vinga, Marc, jo passo les cartes d'aquesta manera i quan tu vulguis em dius, prou, para, guapo. El que tu vulguis, Marc, jo no et vull influenciar. I però no em diguis prou, agafes la carta i l'ensenyes a tothom, d'acord, Marc? Vinga, va. Prou. No m'ha dit guapo, No passa res. Marc, ara pots triar quina carta vols que jo endevini, la que es veu o la que no es veu. La que no es veu. Molt bé, Marc, estàs despert, encara a aquesta hora. Vinga, va, agafa la carta, la mires, molt important que te n'en recordis, i si vols l'ensenyes. De totes les que hi havia, Marc, doncs n'has agafat una. Marc, te'n recordaràs? Molt important, que quedi perduda, per dintre, per on tu vulguis. Marc, molt bé, i ara anem a tirar totes les cartes, Marc, totes les cartes a dintre del barret. Vinga, totes. Ui! Bueno, mira, totes menys. Mira, ara és una baralla de Canàries, perquè tiene una menos. Bueno, perdoneu, no tots els xistes poden estar a l'alçada, no cal que us enfadeu tampoc, Hosti, no. Mira, Marc, jo he tirat totes les cartes a dintre el barret, menys una. Seria molt curiós que justament la carta que ha anat a fora fos la teva. Era aquesta la teva carta? No. Per això l'he tirat fora, Marc, Va, escolta'm, vinga. Ara només ficant les mans a dintre el barret, Marc, per la temperatura de les cartes. I perquè me l'has deixat tota suada, Marc, jo sabré trobar la teva carta. Vinga, va. Era aquesta la teva carta? És el Joker, compta per totes. Marc, era aquesta la teva carta? És l'altre Joker, tampoc compta. Bueno, tinc 50 oportunitats, m'enteneu? Quan diuen que sí és la seva, va, no. Mira, anem a fer màgia de veritat, perquè, Marc, jo aquí tinc una corda. Coneixes les cordes, Marc? Sí? No faré més preguntes, però... Bueno, quan vulguis pots deixar anar, Marc? Estem aquí els dos aguantant la corda. Marc, per primera vegada, vull que diguis fort, que et senti tothom. Quina és la carta que has escollit? 9 de bastos.
El 9 de bastos, per algun motiu en concret? No, no t'ha sortit el 9 de bastos. Doncs fixa't, només utilitzant la corda, d'aquesta manera, intentaré trobar la teva carta. Fixa't, de totes les cordes, mira, ja ho faig jo, que soy el mago. Ve aquí tocar els collons, el Marc, saps? Mira, Marc, només utilitzant la corda, mira, jo em pesco una, que hauria de ser ni més ni menys que el 9 de bastos. La carta del Marc. Moltes gràcies, Marc, ja pots seure, fort l'aplaudiment per ell. Oi, de veritat, escolta. Ai, qui estava vigilant el cofre? Ai, com et deies tu? Pilar, sí, igual que abans, Pilar, no has canviat. Estàs vigilant el cofre? Molt important, Pilar, que ningú el toqui, escolta'm. Bueno, mira... Ai, home, no, Rita. La Rita és la meva ajudant, un fort aplaudiment per ella, també. No. És que aquest no el farem. No, aquest no el farem, no, perquè és que ja està molt vist, la gent ja el veu, ja el té molt vist. Ah, bueno, sí, clar, t'has posat l'americana xula, Tu has pensat que a la gala dels vestits de paper el millor que podies fer era ficar-te l'americana de Wallapop, que sí? Bueno, vale, doncs farem aquest. Bueno, és que aquest està molt vist. Però bueno, li podem donar una volta, ja que ho penso. I em sap greu, perquè el següent número és un número perillós. Oi, de veritat, mira, ara m'he cansat, tant córrer, tant donar voltes. Jo sé que esteu pensant, que totes aquestes caixes que fem als mags sempre surten gràcies al mag. Fort l'aplaudiment per la Rita, sisplau. Bueno, escolta, va, jo pensava, ja que veig que abans us ha agradat, us explicaré una altra intimitat, mira. No pensava fer-ho, però mira, ja que estem avui així en família, us haig de dir que ara que ve Nadal hi ha una cosa que a mi m'agrada molt, que és anar a casa dels meus avis a jugar a jocs de taula. Bueno, suposo que els més joves d'aquí m'entendran. Però sabeu què passa? Que jo què sé, anem a jugar al parxís, a l'oca, però els meus avis comencen a ser una mica grans ja, perquè jo tinc 26 anys, doncs imagineu-vos, i no s'hi veuen gaire bé. Llavors vaig pensar, doncs mira, un bon regal que els hi puc fer a aquestes festes, doncs és això, a veure si sabeu el que és, suposo que ho coneixereu. Vinga, va. Què és això? Un dau, però una miqueta més gran, perquè com que no s'hi veuen gaire bé, s'hi veuen els números. Ja no us ensenyo les fitxes d'escacs perquè no m'hi cabien a la furgoneta. El cas és que, com bé sabeu, doncs, home, un regal no es dona així tal qual, sinó que s'ha d'embolicar o es fica dintre una bosseta. És per això que aquí us he portat una bosseta
que m'agradaria ensenyar-vos que dintre d'aquesta bosseta no hi ha res. Què passa? Voleu que la giri? La giro, ja està. Ah, no, que la baixi. La baixo, ja està, la baixo. Ah, boca abajo. Que sí, hombre, no, que no hay nada, mujer. Ja t'estaves posant molt nerviosa, de veritat. Va, i anem a jugar amb el dau que, com podeu veure, encaixa a la perfecció a dintre d'aquesta bosseta. Vinga, va, més material. Us haig de dir que no podem estar fent caixes superimpressionants tota l'estona. No, és per això que ara us he portat aquí una caixeta que és... A veure, és una caixeta molt senzilleta, molt humil, no vull que m'ho tingueu en compte, eh? Mireu, la tinc aquí. Ah, sí, no. Abans hi guardàvem el paper de vàter, saps? Vull dir que... Bueno, us la vaig a presentar. És una caixeta amb 2 compartiments i aquests 2 compartiments estan guardats amb aquestes 4 portetes. Total, que anem a jugar amb el dau, que el tenim aquí, i amb la caixeta... Bueno, perdoneu, que és que no us he ensenyat encara el millor de la caixeta, no, clar. És que si no ho ensenyes tot, hi ha gent que es perd detalls de l'espectacle. Anem a col·locar el dau en el compartiment de la dreta. I atenció, davant de tots vostès, el dau desapareixerà del compartiment de la dreta. Atenció, a la 1, a les 2 i a les 3. Senyores i senyors, el dau desapareix del compartiment de la dreta. Gràcies. Clar, jo sé que aquí hi ha molta gent que està pensant és que potser màgicament el dau ha passat de la dreta a l'esquerra. Voleu que obri l'esquerra? Obro l'esquerra. El dau tampoc està a l'esquerra. Sou uns ràcanos amb els aplaudiments, escolta'm. No. Clar, i aquí els més avispats estan dient no, és que el mag inclina la caixa. Tranquils, es pot fer sense inclinar la caixa, Ja està. El dau no està a la dreta. No. I aquí la gent diu, home, obre les 4 portes a la vegada. No es pot. A veure, no es pot si ets una persona normal, però si ets un mag, com ara jo, i tant que es pot. L'única cosa que has de fer és bufar i fer petar els dits i ensenyar que el dau no està situat a la dreta i ensenyar que el dau tampoc està situat a l'esquerra. Clar, i ara aquí la gent pensa, home, i ara què els hi regalaràs als teus avis, no? Si has fet desaparèixer el regal, doncs senyores i senyors, el dau està i estarà sempre a dintre de la bosseta. Escolta'm, va. És que tampoc em voldria fer pesat, però és que estem arribant al final, però és que tenim una persona que ha estat vigilant el cofre, no?, tota l'estona. Ai, Pilar, et deies? Pilar, escolta'm, tu em voldries ajudar o no, Pilar? Pobreta Pilar, escolta'm, Sí, m'acompanyes a l'escenari? Podràs? Un fort aplaudiment per la Pilar, sisplau. Ja veuràs com la gent et tornarà a aplaudir quan arribis aquí davant. Ja veuràs, vinga, va. Què tal, Pilar? Encantat de conèixer-te, escolta'm. Has vist quanta gent ens ha vingut a veure avui, Pilar? Escolta'm, és un joc molt maco ja per anar acabant. És que és un joc per conèixer-te una miqueta més a tu. Perquè, clar, jo us he estat explicant coses, que si el dau, que si la carta, però així ens coneixem una miqueta. Pilar, a tu t'agrada llegir? Sí? Quin és l'últim llibre que t'has llegit, Pilar? Un de la Isabel Allende. Un de la Isabel Allende. Ah, sí. Aquest me'l llegeixo abans d'anar a dormir, sempre. El cas és que a mi m'agrada molt llegir. Jo aquí t'he portat el meu llibre preferit. Jo suposo que si t'agrada llegir, suposo que el coneixeràs, Vinga, va. A veure si saps quin és. Romeu i Julieta. Us heu llegit Romeu i Julieta? I llavors per què dieu... Oh. És veritat, la gent... Bueno, Romeu y Julieta, a mi aquest llibre m'agrada molt, més que res que, bueno, tiene dibujitos y tal, y como yo soy mago y me cuesta un poco, pues va bé per seguir la història. Si algú se'l vol comprar, l'autor és Vicenç Vives i l'editorial William Shakespeare, d'acord? El trobareu a qualsevol papereria. Bueno, Pilar, escolta'm, si t'agrada llegir, suposo que coneixeràs també els punts del llibre. Pilar, anem a jugar. Jo passaré les pàgines del llibre així. Quan tu vulguis em dius prou, para, però on em diguis prou, jo, xac,
clavo el punt de llibre. I per on clavi el punt de llibre, voldré que diguis fort, que et senti tothom, el número de la pàgina i la primera paraula d'aquesta pàgina. D'acord? Si surt un dibujito, tornem a fer i no passa res. D'acord, Pilar? Ho pots dir fort, jo t'ajudaré també. D'acord, Pilar? Vinga, va, disfruta. Per aquí? He clavat el punt de llibre, sisplau. Vull que diguis fort el número de la pàgina i la primera paraula. 74? I príncipe, mira que maco. Pàgina 74, paraula príncipe. Guarda't el llibre, Pilar, perquè tu has estat vigilant una cosa des del començament, el cofre. El vaig a buscar, d'acord, Pilar? No et moguis d'aquí, Que bé que em senta aquesta passarel·la per mi. Escolta'm, vinga, va. Molt important que es vegi que ningú ha tocat aquest cofre i l'anem a obrir, d'acord, Pilar? Què hi ha aquí dintre? Ai, quins nervis. Uns números. Treu tot el que hi hagi, sisplau, que jo no ho vull ni tocar. Hi ha alguna cosa més a dintre el cofre? Res més. Ensenya-ho així, sisplau. Sobre número 1, sobre número 2. Pilar, tu per quin començaries? Per quin sobre començaries? Pel 2. Mira que jo ho poso fàcil, Pilar, t'ho tornaré a preguntar, ¿vale? No és el 2. Per quin començaries? Toma, a la segona, Pilar, escolta, molt bé. Va. Obre el sobre número 1 i el que, clar, no sé si tenim algun micròfon, si no, Pilar, mira, vine cap aquí i ho direm per aquí, ja veuràs, Ara et sentiràs com l'Ariadna Oltra, que sí, vinga, va, endavant. Ostres, la pàgina escollida en el dia d'avui ha sigut la 74 i la primera paraula és príncipe. Clar, anem bé de moment, però jo sé que esteu pensant, ai, el libro, que seguro que tiene todas las páginas iguales. Que sí? Mira que el tenim aquí el llibre, pots comprovar, sisplau, que totes les pàgines són diferents? Ho pots dir pel micròfon? Són diferents o no? Sí, totes són diferents. És més, busca la pàgina 74, que ja ensenyarem aquí, ni que sigui primer les files, que la primera paraula és príncipe, que no hem quedat ella i jo abans de venir, ni aquestes coses, que fa la gent. Què No passa? hi és la 74. Com que no hi és? Va ser de la 74, no, la de la 72 a la 75. Me lo ha roto, tia. El llibre, mira que me l'has tancat ara, passa de la pàgina 72 a la pàgina 75. La pàgina 73 i 74 no hi és. No. Pilar, sisplau, pots obrir el sobre número 2? Ai, quins nervis que hi ha. És una pàgina, 73-74, posa príncipe. A la 74, sí. Ei, i encaixa a la perfecció, Pilar. Fort l'aplaudiment per la Pilar. Moltes gràcies, Pilar. Gràcies, ja pots seure. Fort l'aplaudiment per la Pilar. Bé, senyores i senyors, estem arribant al final d'aquest petit espectacle, però no em voldria acomiadar, però sense demanar un fort aplaudiment a l'organització. Moltes gràcies per confiar en nosaltres, per portar una miqueta de màgia en aquesta gala. Bé, el cas és que ens agradaria acabar per tot lo alto, és per això que també per acabar hem portat aquí una caixa, és una caixa d'aquestes que us agrada tant, que es fica una persona dintre, i en aquest cas és una persona, es fica dintre, se li claven 3 tubs, 3 espases i es parteix en 3. Sí, t'hi ficaràs tu. Sí, home, sí. Bueno, abans t'he partit per la meitat, ja no et vindrà d'aquí. Vinga, va. I d'aquesta manera ens despedirem. Gràcies, ha estat un plaer. Ens veiem l'any que ve. Gràcies. Vinga, aquestes palmes. Vinga, va. Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly. Bring it around now. Ladies. Good golly. Yeah. Ladies and gentlemen, may I present to you Mr. Charlie Puth on keys. Yeah.
Take it, boys! Time. Follow my step. Very good. Good golly. Bring it around now. Ladies. Good golly. Yeah, let's bring it on home. Yeah. Bring the beat back. Take it, boys! Yeah. Moltes gràcies, ha estat un plaer. Que gaudiu de la nit, moltes gràcies. Adéu, adéu. It's raining, but there ain't a cloud in the sky. Us prometo que jo estava aquí darrere mirant aviam si veia el truc. És que és màgia. Un aplaudiment, sisplau, Mac, Lluc i companyia.